marxar molt perquè formo part d'una empresa i que a vegades és molt difícil. Tenir el contacte, pues, per exemple, si has de parlar amb els bancs, l'única manera és presentar-te al banc. Aleshores, que això trobo que és un gran problema. Vull dir que tenim l'entorn i tot, i és al·lucinant, i cada dia dius gràcies a Déu que estic aquí dalt, perquè som uns privilegiats, però que no ho acabes d'aprofitar tampoc. Al final també estàs enclastat en una oficina. És tot el tema aquest de les coses legals, eh? D'això de les factures, o sigui, sóc un desastre absolut, i és la base, no? Perquè és amb el que has de tenir els ingressos. Preparar les factures i tot això, però és que no puc. O sigui, és un tema estomacal. Quan veig paraules com IVA, IRPF i així, se'm tanca l'estómac. No? També ens trobem en un punt molt feble en el nostre cas particular, que són els transports. El transport, pues, a nosaltres ens va malament. Estàs aquí dalt, pues, a 300 km de Barcelona, i clar, lo nostre, el millor que podríem fer és anar-nos a un centre, a un polígon, a una gran ciutat i fer-ho des d'allà i ens sortiria molt més econòmic i segurament molt més fàcil, però bueno, decidim estar-nos aquí i això, pues, és un punt feble, no? Les distàncies, sobretot. Suposo que l'Albu ho sap ben bé, que és que jo no domino gaire la informàtica i sempre estic ajudant, que això se m'ha omplert, que això no ho tinc bé, que no sé com enviar-ho, que això... Seria la gent que ve cada dia, però això em dona, no sé, és que conec gent de molts llocs i he treballat per molts llocs des de, no sé, des de Bagdad, que no hi ha tant ballar a la vida ni crec que hi pugui anar, però bueno, vaig fer una web d'un cafè d'allí que és flipant, no? Perquè dius, hòstia, estàs treballant amb una gent que no sé ni com són, i ara que, per exemple, faig formació online, doncs allà aquests dies vaig estar fent cursos per gent de Bolívia, i també és això, no? que veus moltes maneres de fer diferents, que ells tenen unes coses bones, te'n pots aprofitar i t'estàs formant sempre, contínuament. I això, bueno, i poder treballar amb sabatilles, perquè és molt important. Imaginar aquesta feina amb altres i que si, jo què sé, si tinc feina amb els cavalls o tinc feina amb altres, jo què sé, de taxista o el que fa, d'altres coses que faig, doncs aquesta la relego i la faig l'endemà i ja està. Que jo obro la finestra molts dies i estic treballant. O sigui, ara mateix, per exemple, estem fent un seguiment de galls fes, jo des del balcó de casa, amb l'antena estic sentint els galls. Llavors em truquen de la ballada, què està fent el tal? I poso l'antena i dic, pues està bé o està cap al Serrat de no sé on? I clar, això és impressionant, perquè clar, no ha de venir ningú de Barcelona a mirar-s'ho i a més, clar, algú que coneix el país i fa la feina i per això és perfecte. Crec que això és, pues, viure al Pallars i tenir, pues, tot l'entorn que hi ha aquí. Tenir una vida, pues, que té uns altres valors que podria tenir a la ciutat. Jo he fet feina sobretot per empreses que fan quaderns naturalistes per nanos, no? per colònies i això. I clar, pues, això, que sortís un moment i diguis, ah, pues, mira, dibuixo aquests mentons, dibuixo aquest arbre, dibuixo... És un entorn molt més proper, no? I això és una avantatge. Bueno, otra vez para contar.
90. Bueno, sí, jo soc teletreballador, sí. Que em vull buscar més teletreball, la veritat és que és el primer que faig i tampoc no... Having